Ja he picat, molt graciós. Vinga, pareu ja. De qui ha sigut la idea? D'en Derek. Oi que sí? Derek, ets tu! Sí? Plàstic. Déu-n'hi-do, quina gràcia. Què són, estudiants? Què és una broma d'estudiants? Per què estudiants? No ho sé. Doncs ho has dit, per què estudiants? Home, tanta gent disfressada fent el burro. Han de ser estudiants. Ben pensat, té lògica. Gràcies. No són estudiants. Quan els vegi en Wilson, trucarà a la policia. Qui és en Wilson? El de manteniment. Doncs està mort. Prou, no fa gràcia, Quieta, això. vigila els ulls. Ja en tinc prou de jugar. Qui ets tu? I qui són aquells? He dit que qui són? Són de plàstic. Són éssers vius de plàstic. I els controla un transmissor que hi ha al terrat. I seria un problema molt gros si no tingués això. O sigui que pujaré a dalt i ho destruiré. Potser moriré en l'intent, però no t'amoïnis per mi. No, tu vés-te'n a casa i cruspeixa't un bon plat de mongetes. Ah, i no ho expliquis. Si ho dius a algú, el mataran. Sóc el doctor, per cert. Com et dius? Rose. Encantat de conèixer-te. Ja pots córrer.